Hi ha moltes escoles, no tenen, la cosa encara no està del tot regulada i oficialitzada, llavors tu pots anar a fer un curset d'un cap de setmana que paguis uns euros i ja tens, no sé, pots tenir un diploma com a coach, no? I això. Després hi ha escoles que et certifiquen més o menys, però vaja, en principi no està regulat. El procés de formació que s'ofereix avui en dia al mercat a nivell de formació són formacions molt breus, de poques hores, amb escassa o gairebé nul·la pràctica, en la majoria de casos, no en tots. I llavors hi ha pocs centres on realment es pugui dir que d'allà pots sortir amb una formació amb unes garanties de qualitat. Poden produir uns canvis de la persona que si realment no estan fets correctament o ben orientats professionalment, doncs també poden provocar més problemes que no pas objectius. Per ètica professional, un coach no hauria de treballar, no hauria d'iniciar un procés de coaching amb una persona en qui intueix una patologia. Perquè llavors ja no està fent de coach, està fent de psicòleg i llavors ja, a veure, tot el procés és un frau.